Hola, bon dia a tots. Bueno, i estem avui en la segona edició ja de la Fira Quiero i bueno, esperant que siga un èxit com l'any passat. Entonces, així, bueno, este és el stand de l'hotel on nosaltres pues, aprofitarem en esta fira per ensenyar als novios o a la gent que li interessa veure les habitacions, per veure la tipologia d'habitacions que tenim i el que vulgui contratar al llarg de la fira o en les pròximes setmanes, pues farem ofertes especials pels novios i bueno, pues esperant que vaja tan bé com l'any passat. Bueno, a part d'això, pues comentar que és que contraten al llarg de la fira habitacions per a grups, tindran la suite gratuïta per part de l'hotel.